L'espectre radioelèctric és titularitat de l'Estat i el que fa habitualment és convocar concursos cada tant, i quan dic cada tant és cada 5, 10, 15 anys, per tal de poder començar a emetre per una freqüència determinada. De tota manera, això implica dues coses. La impossibilitat que algú que vulgui començar un mitjà de comunicació nou pugui entrar en el sector. Per què? Doncs perquè les finestres que s'obren, diguem, en un temps tan llunyà que qualsevol que vulgui fer informació a aquest país i que no estigui o que no existeixi en aquest moment, teòricament no podria entrar. De tota manera, també és cert que l'espectre radioelèctric, que és limitat, permet algunes finestres per poder començar i emetre sense fer cap tipus d'interferència contra ningú. I això és utilitzat en aquest moment per moltíssima gent. Tant és així que el propi conseller, des d'aquesta mateixa taula, fa uns mesos, va indicar que el 50% de les emissions o més que en aquest moment s'estan fent per ràdio són emissions que no tenen llicència concedida. És més, la pròpia Generalitat de Catalunya és possiblement en aquest moment la primera de les persones jurídiques que està emetent sense llicència concedida, és a dir, sense tenir els requeriments que ara s'estan demanant a Som.cat. Concretament, una cadena tan coneguda com ICAT-FM, que tots hem sentit per la ràdio i des de qualsevol indret de Catalunya, no té en aquest moment cap concessió. No entenem, per tant, com es fila tan prim. Per tal que emissions com la nostra, que com ha dit molt bé el Fabià, no fa anuncis comercials i per tant no està fent cap mal a ningú, no està traient trossos de pastís comercial a cap de les cadenes que en aquest moment són existents i que viuen del seu comerç i de la seva publicitat. Som.cat no fa publicitat, està englobada en aquest tercer sector i per tant entenem que l'única possibilitat que ens queda és el que estem fent, emetre amb una freqüència que no fa interferències a ningú i no fer anuncis per tal de no fer mal a les que ja són existents. I repeteixo, això és molt normal. Fins i tot, el propi conseller, des d'aquesta taula, va dir i va diferenciar entre aquelles emissores que eren pirates i il·legals i aquelles que pertanyien al tercer sector, distingint clarament aquelles que feien publicitat i aquelles que no. I va manifestar la necessitat de regular aquest tercer sector per donar-li una sortida favorable. De fet, en aquest moment al Parlament de Catalunya hi ha un projecte de llei que parla de les emissores d'aquest tercer sector i que estableix la possibilitat que aquestes tinguin una via per poder-se legalitzar a curt termini.